Sergi té un problema de mobilitat i els seus pares no han parat de moure's per trobar ajuda. La Tonyi ha hagut de faltar una altra vegada a la feina perquè el seu fill Aidan no falti al seu tractament. Sumi és del Marroc. No entén què li passa a la seva filla i tampoc sap com explicar-ho. El nadó del David és la més petita de les seves preocupacions i alhora la més gran. El Biel necessita la seva mare al seu costat, però ella també necessita sentir-se a prop dels seus. Al cap de la Berta hi passa alguna cosa i la seva mare no té cap per altra cosa. Cada dia tractem amb malalties i també amb les seves realitats. Però, i l'Anna? I el Manel? I la Marta? I la Charo? L'Arxi? La Jenny? La Valle? Ells també tenen alegries, tristeses o preocupacions que deixen de banda per poder oferir el que, en aquell moment, és més necessari. Empatia. Per poder comprendre, cal apropar-se. Hospital Sant Joan de Déu, de persones a persones.